Bueno, nosaltres creiem que hem sigut superiors, tant a la primera part com a la segona. A la primera sí que hem tingut alguna estona de desconnexió, però jo crec que en la regla general del partit sí que hem estat per sobre. I bueno, a diferència del partit de la setmana passada, hem demostrat que volem estar on volem estar. Però bueno, al final, si els resultats no acompanyen i no acabem de tenir la contundència que hem de tenir, doncs anem restant punts i anem deixant punts que seran importants a final de temporada. Però bueno, hem de seguir entrenant dimarts i dijous i els caps de setmana intentar donar tot i a cada partit al màxim. Bueno, la veritat és que m'esperava tenir menys minuts, però bueno, tots els minuts que he tingut m'he sentit a gust. Òbviament encara queda molt per arribar on estàvem, però bueno, les sensacions són bones i amb ganes de tornar a ajudar l'equip i de poder estar a pista, que l'any passat va ser molt dur amb el descens, no poder participar en cap partit va ser bastant dur psicològicament, però bueno, tornar sempre és bo.